Torno a preguntar para el diputat Jordi Cañas, portaveu de Ciutadans al Parlament. Sí, yo en primer lugar lo que quiero es poner en valor la responsabilidad y la profesionalidad del conjunto de agentes de los Mossos d'Esquadra. Yo creo que el conjunto de los ciudadanos de Cataluña tenemos que agradecer y sobre todo poner en valor social la labor que hacen en unos momentos muy complicados a nivel de recursos materiales y de recursos humanos. Eso, digamos, como punto número uno. El punto segundo, tenemos un modelo policial derivado de una historia, de la historia de la creación del cuerpo de los Mossos. Y en primer lugar quería preguntarle si el modelo de despliegue, el patrón de despliegue policial fue y es el adecuado para cumplir con las responsabilidades de policía integral que tiene encomendado. En segundo, ¿qué le parece la creación de los somatenes? En el sentido de que están ocupando un espacio que tiene que abandonar la policía por una falta de medios y están siendo alentados desde la propia Consejería de Interior de la creación de patrullas policiales irregulares, en sustitución de aquellos que tienen que ver por la seguridad, que son los policías, nuestros Mossos d'Esquadra. Y en tercer lugar, en relación, yo no quiero mezclar policía y política, porque cuando se mezcla policía y política suele salir policía política. Es como cuando uno mezcla ginebra y tónica, sale gin tonic. Pues cuando uno coge policía y política, sale policía política. Pero hoy ha salido una especie como de dossier, un informe, redactado en el primer gobierno tripartito, donde se define, y voy a leer literalmente, el cuerpo de Mossos d'Esquadra actual fue pensado, diseñado y creado como una herramienta fundamental de convergencia para asentar su gobierno, controlar la información de la resta de formaciones políticas de Cataluña, tanto a nivel de partidos como a nivel de las personas que formaban parte de estos partidos. El primer paso fue el control del acceso al cuerpo, velando para que la inmensa mayoría de las personas que ingresaban en el cuerpo fueran militantes, simpatizantes o personas con una vinculación familiar directa o indirecta con convergencia. Y esto nos plantea la tercera pregunta que quiero formular, es: ¿los mecanismos de ascenso y promoción por encima de la categoría de subinspector se fundamentan en el mérito o en la afinidad y complicidad actualmente con Convergencia i Unió? Molt bé. La primera pregunta que em preguntava vostè sobre el tema del desplegament, no? I els passos que hem fet fins a assolir aquest paper de policia integral a Catalunya. Miri, el Sindicat Autònom de Policia, el SAPUGT, ja va advertir fa uns quants anys que segurament aquest procés s'estava fent d'una manera extraordinàriament ràpida. Nosaltres vam dir que, evidentment, hi havia moltes ganes per als responsables polítics del moment d'arribar, sobretot a la ciutat de Barcelona, i poder, entre cometes, posar-se una mica la medalla de soc el polític acabat el desplegament. Nosaltres vam demanar en diverses ocasions fer una aturada tècnica, no?, i fer aquest desplegament d'una manera més pautada. Sempre es compara amb el cas de l'Arxanxa. L'Arxanxa té un territori molt més petit, molt més delimitat, d'un dia per l'altre es va fer tot el desplegament, però clar, és que el territori és el que és. I nosaltres pensem que aquí es va fer d'una manera molt ràpida, molt ràpida. No sé si amb això li estic contestant. Sí, lo digo por el caso, usted conocerá bien, de los agentes en Viella que tienen que desplazarse y hacer cada día varias horas desde su lugar de residencia hasta donde cumplen su cometido, y la situación derivada por estos policías que han tenido que acampar a las puertas en el primer momento de la comisaría de Mossos, después fueron expulsados de ahí y en nuestro ayuntamiento también expulsados de allá, porque simplemente no se pueden pagar la vivienda en Viella para poder cumplir con su trabajo. Aquest tema és per matisar-ho amb una mica de calma. Evidentment, hi ha companys destinats a Viella, però també hi ha molta gent de Barcelona que està destinat a Girona o a Ponent i tal. És un factor que sempre ha incidit molt amb nosaltres quan decideixes fer-te Mosso d'Esquadra, la possibilitat que durant determinat temps estiguis destinat fora de casa teva. Evidentment, no sé concretament quina és la situació dels companys aquests, més enllà que algun sindicat ha fet algun tipus de reivindicació, però això s'extrapola, jo li diria, el 50 o 60% de tot el cos de Mossos d'Esquadra. No és un tema puntual, més enllà del tema de Viella, ja més per ser a Viella, si no estic equivocat, tenen entre cometes petit avantatge de que fan un 7x7, 7 dies de treball, 7 dies de feina, segurament perquè per extracció la majoria d'agents allà destinats són de l'àrea metropolitana de Barcelona.
Sí, también, no quiero incidir más en esto porque te formulado varias preguntas, pero también es cierto que cuando uno le ha rebajado el sueldo al 25% los últimos años y tiene que pagarse una segunda residencia... Al 30%. O el 30%. Y tiene igual su mujer en desempleo y tiene que aguantar toda la carga familiar y además tiene que pagarse durante 7 días un alojamiento en otra parte de Cataluña porque su trabajo es ese, yo creo que se vetaba ponerlo en valor. Pero me interesa también el tema de los somatenes. Sí, correcte. Completament d'acord, i això passa a Viella, a Girona, a Lleida, a tot arreu. El tema dels sometents, miri, nosaltres ja vam diferir bastant del que dèiem al seu moment l'anterior conseller, el senyor Puig. Nosaltres vam dir que això ens semblava una situació equiparable al lejano oeste americano. Vull dir, se'n recorda vostè les pel·lícules? Levante la mano derecha, a partir d'ara és ayudante del xèrif. Bueno, això no és el Far West del segle XIX. Nosaltres pensem que això és una tasca terriblement important, bàsica, cabdal, dins d'una societat democràtica com és la nostra i que això ho han de fer professionals i cossos de seguretat especialitzats, perquè, li reitero, la policia som els únics que tenim, entre cometes, i la frase no agradarà, però és que és així, ho diuen tots els politòlegs, el monopoli legal de la violència i, a més de tot això, som els que podem limitar, dintre d'uns paràmetres legals, drets fonamentals. És un tema molt sensible. Llavors, clar, posar això amb tots els respectes en mans d'unes persones que no tenen la formació, penso que, si més no, és aventurat. Igualment que li dic això, també reitero que en determinades zones rurals hi ha una problemàtica i que, evidentment, la gent busca sortides. Perquè, clar, si, com li deia, no hi ha funcionaris suficients com per fer aquestes tasques, no hi ha vehicles, la capacitat de resposta és la que és normal que la gent prengui partit per aquestes, diguem-ne, solucions imaginatives. Però, evidentment, la resposta no és aquesta. La resposta és, sobretot en l'àrea de Ponent, que suposo que es referia al tema d'allà, sobretot és fer una valoració dels efectius que tenim allà, segurament ampliar-los i dotar-los d'un material digne perquè puguin fer la seva feina. Aquesta és la solució. Preguntava per finalitzar sobre el tema de l'accés al cos a partir de sotsinspectors, si eren persones vinculades a Convergència i Unió, com deia a l'informe que llegia el senyor Cañas. El senyor Cañas s'està referint a una etapa històrica que jo, no sé si dir afortunadament, no he viscut perquè jo m'hi vaig incorporar al cos a l'any 97. Jo el que li puc dir és que totes les forces sindicals, i especialment el Sindicat Autònom de Policia, hem lluitat molt perquè en aquest cas el cos de Mossos d'Esquadra sigui un cos normalitzat. Miri, nosaltres tenim l'imperatiu legal de treballar i desenvolupar les nostres funcions amb estricta neutralitat política. Yo lo que quiero preguntarle es si los inspectores llegan por mérito o por afinidad política. Com que vostè vol una resposta directa, li diré directament. Arriben per mèrits. A dia d'avui, pel que jo sé, arriben per mèrits. I pensi vostè que si això no fos així, almenys el nostre sindicat seria el primer en denunciar-ho. Torna de pregunta per en Salvador Cot. Sí, jo li volia preguntar per un dels aspectes que és segurament més complicats de la funció dels Mossos, que és la brigada mòbil. Ha estat posada en qüestió de moltes maneres, tècnicament. De vegades ha semblat que hi havia desconnexió entre el comandament i les autoritats polítiques, sobretot a l'hora de definir en quins camps havien actuat, en quins camps no havien actuat. Li volia fer una pregunta concreta i després que em fes una valoració. La pregunta concreta és, les pilotes de goma són el millor element que tècnicament es pot utilitzar en un cas de violència al carrer? I en qualsevol cas, la connexió entre la brigada mòbil i les autoritats polítiques que els dirigeixen és bona o fa temps que ha anat degenerant? Perquè la percepció als mitjans de comunicació com a mínim és que des de l'època del conseller Saura, per dir-ho així, la cosa no ha acabat de funcionar i ara tampoc. En referència al primer tema, el tema de les pilotes de goma, que segurament serà un tema que serà objecte de debat social i segurament mediàtic els propers dies, les properes setmanes. Miri, nosaltres pensem que s'ha d'explicar a la ciutadania d'una forma ben clara que aquí, exclusivament, fins jo sé, hi ha dos models de seguretat en ordre públic. El model que és de l'àrea de Catalunya i el nostre entorn més immediat, que poden fer servir pilotes de goma i d'altres projectils, i un model més propi dels països del nord d'Europa, dels països anglosaxons, que el que fan és augmentar considerablement el número d'efectius policials que treballen en una situació crítica d'ordre públic i arribar a l'enfrontament cos a cos amb la gent que està causant aquestes situacions violentes. Tot té els seus pros i els seus contres. Jo crec que quan estem parlant del model anglosaxó, d'aquest enfrontament cos a cos, la imatge segurament és encara més crua.
del que podem pensar amb el tema de les pilotes de goma o d'altres projectils. Dit això, nosaltres, evidentment, no tenim cap tipus de preferència per fer servir un material o un altre. El model segurament no depèn del que puguem dir nosaltres com a tècnics policials, sinó, com li deia, segurament hi haurà un debat previ, social, polític, mediàtic, si vostè vol, i a partir d'aquí nosaltres farem les coses segons ens diguin. Pilotes de goma, puc dir-li, segons a mi em consta, que des que està el nou director, el senyor Prat, s'ha autoritzat a fer servir en 3 ocasions, si no estic equivocat. I si vostè m'ho relaciona amb el tema de la senyora Esther Quintana, que per cert aprofitem per desitjar la seva pronta recuperació, perquè sabem que ho ha passat molt malament, a nivell físic i sobretot a nivell emocional. Com li deia, el tema de les pilotes de goma, en aquell cas en concret, que nosaltres sapiguem, no es van fer servir o no es van autoritzar la seva utilització. Dit això, defensar un cop més l'estricta professionalitat de la brigada mòbil, que és una de les unitats amb la qual jo sempre dic que hi ha poc marge per la improvisació i per l'esperit crític i segurament per la iniciativa pròpia. És una unitat que treballa de manera força disciplinada, com no pot ser d'una altra manera, perquè estem parlant d'ordre públic i a partir d'aquí, evidentment, el debat no és nostre. Però vaja, nosaltres partim d'una base i és que l'administració en principi actua sempre en bona praxis. Si hi ha hagut algun tipus de desviació, doncs, bueno, és un tema que vostè al·ludia, que està sub judice, ja diran els jutges el que estimi inconvenient. I respecte de... Em sembla que em preguntava vostè... Per la connexió. Per la connexió entre els integrants de la brigada mòbil o els comandaments de la brigada mòbil i les autoritats polítiques. Miri, ha de ser la mateixa que tenim els que treballem en d'altres unitats del cos. Hi ha determinats factors que són estrictament tècnics, que la decisió, evidentment, entra dins de les competències dels comandaments i hi ha determinades ordres que són competència del polític. Jo penso que aquí s'ha de traçar una línia bastant definida, però jo crec que la brigada mòbil actua, fins on jo sé, independentment de criteris polítics, sempre amb criteris tècnics. Evidentment, hi haurà situacions concretes delicades on els màxims responsables d'aquesta unitat, d'aquesta àrea, consultaran, suposo, amb els estaments polítics. Determinades decisions els hi pertoquen amb ells, però qui està sobre el terreny sempre és la brigada mòbil, no el polític. I això també s'ha de tenir en compte.